deixar la nevera, la càmera, i l'endemà les podies veure. Perquè amb una cervesa la deixes oberta i al cap de dues hores ja deu passar d'aigua. Aquesta no. Sí, d'espuma. Quina nata, eh? Tu saps com mengen a Escòcia? La cervesa i al costat un got de whisky. Quan tenen set, amb més d'aigua beuen cervesa. I el whisky és per acabar, és el vi. Sí, sí. Ara que s'ha de deixar la... Ara que s'ha de deixar la...